primer, moltes gràcies a Sergio per invitar-nos a convidar-nos. Moltes gràcies als dos per venir també i poder gaudir d'aquests moments. Però crec que els vins i els llibres sempre són un bon maridatge, perquè al final no deixa de ser cultura. Llavors nosaltres som, el que ha dit, no tenim a voltes tant, però som la quarta, la cinquena generació, el Xavier Clua, que és el que posa el nom. És una empresa familiar petita ubicada a la Terra Alta, molt a prop de la Ribera, suposo que pels que els coneixeu ja els coneixeu de fa molts anys, i pels que no, pues, esteu invitats a, i convidats a conèixer una mica més de territori dintre de la mateixa, del que seria les Terres de l'Ebre, que ens identifiquem molt bé en aquesta zona, no? Que és el riu el que mana i el que ens dona una mica de vida. Els dos som enòlegs i amb ganes de tindre un projecte en comú. El Xavier va començar l'any 95, amb això, la cinquena generació, els pares encara avui en dia fan vins a granel, que és el germà, i el Xavier el 95 va obrir el seu primer celler per fer vins embotellats. Els seus dos enòlegs tenim ganes de fer un projecte en comú, i este projecte comú va ser el 2006 fent un celler nou, no per produir més, sinó per produir millor. Estem molt identificats a la Terra Alta, suposo que tots coneixeu una mica amb el tema de la garnatxa blanca, que molt han fet una mica nostra i diríem que és autòctona de la nostra zona. Per tant, penseu que una tercera part de la garnatxa que es fa al món se fa a la Terra Alta i crec que és una cosa a explotar i és una cosa que tenim i que és un patrimoni. No? Jo sempre explico quan faig una visita que hi ha gent que li deixen cases, en altres la sort que vam tenir és que ens van deixar vinyes. I això és un patrimoni que no molta gent pot tenir. És molt important a l'hora de poder elaborar els diferents tipus de vins que fem. I tenim dos vins, avui provarem molt importants per nosaltres, que són dels Il·lusions. A vegades la gent diu il·lusió, diu sempre il·lusió per poder començar per una història o per començar alguna cosa. En aquest cas va ser així, es va morir el meu pare i va néixer un nen, este xiquet ens va donar molt d'il·lusió i vam fer un vi de garnatxa blanca 100%, i el que avui provarem és una fusió de garnatxes perquè van néixer dos bessones. És una mica, explico això perquè entengueu molt bé que lligam familiar va molt lligat sempre pues, a agafar un fil, no? Per a fer, és com el vi, com els llibres, no? Vull lligar-me a això, de que sempre agafes un fil conductor, en el nostre cas és la família, tots els vins tenen algo que veure amb naltres, amb Mas d'en Pol, que és el vi de la finca, la primera finca que va comprar el pare del Xavier, l'il·lusió que ve per aquesta raó, i avui provarem això, la fusió de garnatxes, que és garnatxa fina i peluda, que la garnatxa peluda no és, li diu peluda perquè sí, sinó que és realment perquè hi ha una diferència, sobretot a les fulles del raïm, vale? Que és que porta com uns cotonets de tres blancs, que moltes vegades te deixarà amunt quan vas bremant, que és perquè s'adapta molt bé a la nostra zona. La nostra zona és una zona molt pobra i a més molt falta d'aigua, bueno, estos dies no, però molt falta d'aigua. Llavors el que fa este cotó és retenir molt bé l'aigua. Això ajuda molt bé a que la planta no s'estressa i que poguessin produir molta qualitat. Llavors el que hem anat nosaltres molt lligats, la gent que coneix una mica o que entén la filosofia de Clua, és seguir molt el nivell de qualitat. És a dir, nosaltres el que intentem és portar sempre la mateixa línia. Per això ho dic jo, però jo crec que ho diu millor és el vi i espero que ho proveu després i que us agrada. Vale? Gràcies.